Reprenem el debat electoral amb els candidats a l'alcaldia de Terrassa i ho fem amb un tercer bloc de debat en el que parlarem sobre, farem una reflexió sobre la població de Terrassa. El volem fer des d'una perspectiva demogràfica, perquè per primera vegada en molts anys Terrassa perd població. Es tracta d'un fenomen puntual o estem davant d'un canvi de cicle? La població envelleix, la piràmide d'edat s'està estrenyent per la base i en l'actual context econòmic hem deixat de rebre immigració de forma massiva durant els últims anys per veure com els joves deixen la ciutat. Estem doncs davant d'un escenari diferent des del punt de vista social i sociològic i volíem una reflexió dels partits polítics. Es pot capgirar aquesta situació? En l'àmbit dels serveis a les persones també volíem preguntar quines són les seves prioritats. I poso un exemple, l'àmbit dels serveis socials que estan molt pressionats en els últims anys arran de la crisi, les conseqüències de la crisi en les famílies. Obrim doncs el torn de debat amb el candidat del Partit Popular, Gabriel Turmo. Sí, jo començaré referint-me a serveis socials, perquè per nosaltres hi ha dos àmbits prioritaris d'actuació. Un que he fet referència abans, que són les polítiques de promoció de l'activitat econòmica per generar ocupació, que és la millor política social que es pot dur a terme, i un segon àmbit prioritari d'actuació, que és la millora i reforç de les polítiques socials, dels serveis socials. Pensin que l'any 2013 es van atendre quasi 32.000 persones des de serveis socials. I aquí sí que nosaltres, és aquell apartat que reconeixem que en aquest mandat s'han aplicat esforços des de l'Ajuntament per atendre necessitats socials, per atendre les famílies necessitades, aquells col·lectius amb més dificultats, i aquí sí que s'ha tingut una reacció positiva des de l'administració local. Ara bé, es podrien haver destinat molts més recursos i es podrien haver reforçat els serveis socials municipals. Com? Tres grans línies d'actuació, i aquestes seran les nostres prioritats d'actuació. Una millor gestió de la despesa municipal, que per nosaltres és fonamental, un millor control dels requisits per accedir als ajuts i amb més control de la despesa corrent. Una millor gestió de despesa municipal. Us hi posaré un exemple, que el tenim en un flyer que hem anat repartint amb tres propostes. Suprimint en aquests moments els càrrecs eventuals de confiança. Estalviarien 300.000 euros l'any. Suprimint la publicació Visquem, que des del nostre punt de vista és absolutament partidista. Suprimiríem, estalviaríem uns 80.000 euros l'any. I reduint la subvenció dels grups polítics municipals, estalviaríem més de 100.000 euros l'any. Només amb aquestes tres mesures, són tres mesures, tindríem un estalvi de quasi 500.000 euros l'any, que ens suposaria en un mandat municipal quasi 2 milions d'euros. És a dir, només amb tres mesures, que no tenen cap cost pràcticament per l'Ajuntament, podríem estalviar quasi 2 milions d'euros que podríem destinar a reforçar les polítiques socials. Però és que podria seguir anunciant mesures. Nosaltres no contractaríem o no duríem a terme contractacions amb assessors o consultors externs que costen diners a la ciutat de Terrassa. Reduiríem indubtablement les despeses de presidència d'una manera molt significativa. Reduiríem les despeses de publicitat. Reduirem l'entramat societari municipal. Hi havia 9 societats municipals, ara ja estem en 7 i nosaltres continuarem reduint aquest entramat societari municipal que ens costa milions d'euros als ciutadans terrassencs. I aquí sí que faré un petit aclariment, perquè abans una cosa és la discrepància política i una altra és faltar la veritat. El que passa que la legalitat no està gaire doncs, amb els plantejaments d'Esquerra Republicana, que les comptes de les societats municipals es formulen, no es voten, és obligatori legalment signar, que no vol dir que estiguis d'acord, i després en Junta General es voten i nosaltres, evidentment, com que no compartim la gestió que s'està duent a terme, sempre hem votat per responsabilitat en contra. Un segon àmbit d'actuació que abans comentava, millorant els controls dels requisits per accedir als ajuts socials. I aquí sí que hi ha una tasca important a dur a terme i avanço que nosaltres sí que incrementarem el requisit dels anys de residència d'empadronament a Terrassa per poder accedir a determinats ajuts socials. I amb més control de la despesa corrent. És cert que s'ha dut a terme en aquest sentit, s'ha avançat amb algunes mesures que s'han aplicat durant aquests 4 anys, però hi ha molt camí per recórrer. Hi ha molt camí per recórrer que ens possibilitaria optimitzar recursos, per tant, tenir més recursos i destinar aquests recursos a oferir, a donar més polítiques socials, a enfortir aquestes polítiques socials i incrementar en termes generals doncs, els ajuts socials des de l'Ajuntament. Senyor Matilla. Gràcies. Si hem de parlar de la dimensió social de la ciutat, un dels aspectes que cal posar de relleu és l'impacte que la situació actual està tenint amb les famílies de Terrassa, que afecta el seu benestar i que en molts casos, malauradament, afecta fins i tot els seus nivells de dignitat. I que aquesta situació, per una banda, és provocada perquè no les administracions amb competències no han establert determinades prioritats que poguessin atendre els drets socials que tota persona ha de tenir, i el nostre parer també és una situació derivada d'un estat actual de paràlisi a l'Ajuntament i d'acomodació i de manca de projecte que impedeix, encara que hi hagi bones intencions i que es vulgui, que impedeix prendre les mesures i el coratge que en aquests moments caldria prendre. I en aquest punt hem de ser molt seriosos, perquè en el fons estem parlant de nens que no poden menjar prou, de famílies que no poden accedir a l'habitatge i de famílies que no poden posar la calefacció, i que tot plegat dibuixa una postal
que és més aviat de fa dos segles que del segle XXI el que estem actualment. I per tant, des d'aquest punt de vista entenem que l'Ajuntament té la responsabilitat absoluta, malgrat límits competencials, malgrat dificultats econòmiques, de posar-se al costat de la gent i d'aconseguir que cap persona li falti cap dret social que se li ha de reconèixer. I per tant, jo com a alcalde no permetria mai que veïns i veïnes meves estiguessin en aquesta situació i no permetria, per una qüestió de dignitat personal en primera instància, però també per una qüestió de dignitat col·lectiva. Aquest és un aspecte que ens afecta a tots com a ciutadania i sobretot perquè una ciutat que ha d'assumir aquests nivells d'emergència social és impossible que pugui construir un projecte de futur. I per tant, aquest, diguéssim, és un aspecte que ens ateny a tots i sobretot ateny al futur de la ciutat. Per això, des de Terrassa en Comú, el que hem proposat és un pla de rescat, un pla de rescat que és un conjunt de 54 mesures que estan pensades per fer front directe a aquestes situacions d'emergència i que estan pensades també per poder ser aplicades immediatament en un període de 100 dies, dels primers 100 dies del mandat, i que tenen a veure amb la defensa i la garantia de drets fonamentals, com és el de l'alimentació, el de l'habitatge i la lluita contra la pobresa energètica a la ciutat, i que estan concebudes des d'una lògica de sentit comú, i és que és molt més eficient i efectiu prevenir aquestes situacions que haver de pal·liar-les un cop estan establertes i un cop estan cronificades a la ciutat, i per tant haurien d'evitar la cronificació d'aquestes situacions. I pensem que és una qüestió d'eficiència de recursos i d'establir prioritats en el que cal en aquests moments a la ciutat. Per tant, davant de la situació d'emergència, de la manca de resposta d'altres administracions i de la situació de paràlisi de l'actual Ajuntament, un pla de rescat i, per tant, la defensa amb coratge i amb valentia, amb l'eficiència de recursos per poder fer front a aquests trets bàsics, alimentació, habitatge i pobresa energètica. Senyor Albert, és el seu torn. Sí, gràcies. Bé, important i interessant parlar de demografia. La demografia no és una foto fixa. És cert que quan gestionem i quan planifiquem utilitzem molt la demografia, però no l'utilitzem tant amb missatges i amb discursos públics. I a l'hora de fer front a les realitats que tenim de planificació de la ciutat, és bo donar dades que el ciutadà també entengui què és el que està passant. No? I sabem que l'any 2008 va ser el pic de natalitat. Des del 2008 fins ara la natalitat va baixant, sumat, com vostè deia, al que no ve immigració, que estem perdent pocs, però estem perdent habitants cada any, i això ens marca polítiques de gestió futures molt, molt, molt evidents. Tenim clar i sabem que en els propers 12 o 14 anys tindrem unes necessitats molt concretes. No estem parlant d'una foto fixa, estem parlant de les dades que tenim. Sabem que en aquest moment necessitem instituts d'una forma urgent, però també sabem que d'aquí 6 anys segurament ja no els necessitarem. I en canvi sabem que tindrem un terç gairebé de les escoles de primària en aquest moment que n'haurem de donar un altre ús. Planificar és això. És avançar-nos a les problemàtiques, és intentar fer equipaments que puguin servir per a altres activitats i que puguin servir per donar resposta a altres necessitats en un futur proper. Importantíssim, des d'un punt de vista del discurs públic, parlar també de demografia i avançar les problemàtiques. Bé, un dels canvis importants dels darrers anys és que les polítiques públiques giren a l'entorn de les polítiques socials, i això és un canvi important. Passem de la perspectiva individual a la perspectiva comunitària. Passem de la promoció de l'assistencialisme a l'autonomia. Passem d'un enfoc centrat als problemes econòmics a un enfocament multidimensional. És el pas de la reacció a l'acció, és allò, prendre decisions en el dia a dia que ho hem de fer, a una acció estratègica i anticipadora. És el pas d'entendre les conseqüències que produeixen els desequilibris socials a fer front a centrar-se en les causes, de l'especialització i de la segmentació a la transversalitat i a la coordinació multinivell. I això, durant el 2007-2011, a través del Pla Local d'Inclusió Social, un pla que va quedar guardat en un calaix i que en aquest moment evidentment s'ha de reformular perquè ha quedat obsolet, marcava unes línies d'actuació molt clares a l'entorn de les polítiques socials de la ciutat i de com havíem de fer front a una creixent demanda d'assistència social. Hem d'avançar al mateix temps que gestionem el dia a dia cap a la corresponsabilització, la participació i la sensibilitat dels territoris i dels col·lectius. Molt bé, senyor González. Sí, bueno, pues yo coincido en que hacer una reflexión sobre la demografía y relacionarlo con los equipamientos sociales y los servicios sociales, pues me parece muy adecuado, porque es precisamente esta reflexión la que nos tiene que llevar a hacer una buena planificación, lo que no se ha hecho hasta ahora, evidentemente. Y hablo también del ámbito municipal, pero también hablo del ámbito autonómico.
Es decir, hay competencias que son del ayuntamiento, como puede ser determinadas parcelas en educación, donde no se ha casado oferta con demanda. Estos estudios demográficos pues, son muy interesantes, sobre todo para planificar esto, para planificar el territorio, los equipamientos y cómo podemos distribuir las ayudas sociales. Y también desde la Generalitat, tenemos, no olvidemos aquí que muchas veces a lo largo de todo el debate se ha puesto de manifiesto que precisamente los que gobiernan es como si hubieran caído aquí en un paracaídas, ¿no? Y no hubieran gobernado nunca y no hubieran hecho las cosas que han hecho, ¿no? Y entonces, bueno, pues insisto en que yo señalaré aquellas dificultades a las que nos encontramos ahora, hoy día, precisamente como herencia de una mala gestión y en muchos casos incluso de despilfarro. Entonces, hablo también de la Generalitat de Cataluña porque, claro, son corresponsables. Estamos hablando de equipamiento pues para la gent gran, estamos hablando de equipamientos educativos que se llevan reclamando desde hace muchísimo tiempo en esta ciudad, estamos hablando de los barracones escolares y ahí CiU y ahí Esquerra Republicana de Cataluña tiene mucho que ver porque están más preocupados pues por construir administraciones paralelas que no sirven absolutamente para nada que en dedicarse a arreglar los problemas sociales y a invertir los pocos recursos que dispone la administración precisamente para las políticas activas, no solamente de industrialización y políticas de empleo, sino también de beneficio social y de protección de los derechos de todos los ciudadanos. Entonces, dicho esto, y poniendo de manifiesto que efectivamente la reflexión sobre la demografía es fundamental, tenemos que hablar de propuestas concretas en servicios sociales, las detallaré, pero también me gustaría enmarcarlo en todo aquello que tiene que ver con la cercanía del ayuntamiento con sus administrados. Y no hablo solamente de una cercanía física, ya que el Ayuntamiento de Tarrasa sí que ha tenido unas políticas de descentralización importantes, pero hablo también de una descentralización política. Los marcos de participación de ciudadana son insuficientes. Cada 4 años tenemos un nuevo marco de participación ciudadana que lo único que hace es enredar. Y es absolutamente insatisfactorio para todas las partes que tienen que ser actores fundamentales en esa participación. Queremos que eso se despolitice. Realmente, ¿para qué? Las asociaciones, aquellos que están sobre el terreno y que tienen muy presente cuáles son las necesidades sociales en el territorio, puedan no solamente tener una voz activa, sino reconocida y decisiva. Por lo tanto, un nuevo marco de participación ciudadana para mejorar las políticas activas y de protección de los derechos sociales, que tienen que ver con la salud, con los equipamientos, con la justicia, con la educación, evidentemente, con la cultura, el ocio y la gent gran. Y en los próximos 2 minutos quisiera tenir l'oportunitat de poder detallar-lo. Gràcies, senyor González. Senyor Ballart. És evident que en aquests moments de crisi econòmica, aquí realment estem a la trinxera, aquí realment estem veient el patiment de les persones, som els ajuntaments que estem donant respostes amb polítiques socials i ho estem fent sols, patint les retallades d'altres administracions. Abans el senyor Turmo comentava aquesta xifra, aquests més de 30.000 usuaris dels serveis socials, un pressupost també de serveis socials que en aquest mandat s'ha incrementat un 20%. Per tant, jo tampoc no crec que hi hagi hagut paràlisi en aquest tema, senyor Matilla. Els seus companys de viatge d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que formen part de la seva coalició, li poden explicar tota la molt bona feina que han fet en l'àmbit dels serveis socials a l'Ajuntament. La nostra prioritat, evidentment, ha sigut i haurà de seguir sent, mentre duri aquesta crisi econòmica, la lluita contra l'exclusió i garantir els drets fonamentals, i això vol dir l'habitatge, vol dir l'alimentació adequada, vol dir els ajuts assistencials i sanitaris. I també, per exemplificar tot això, els voldria posar una sèrie d'exemples concrets per veure aquesta aposta tan clara que hem fet des de l'Ajuntament pels serveis socials, posant la política social al cor de l'acció municipal. Hem dedicat molts esforços a lluitar contra la pobresa energètica, hem ofert ajuts d'emergència social en subministraments a famílies que no poden pagar l'aigua, l'electricitat o el gas. Només el 2014 hem dedicat més de 260.000 euros a aquests ajuts, destinats a més de 1.300 famílies, això vol dir 6 vegades més que l'any 2009. Hem creat també l'Andana, que va ser una de les propostes a través d'un procés participatiu, aquest centre d'acollida per persones sense llar, que té uns 200 usuaris anuals. S'ha augmentat també els recursos destinats al banc d'aliments, al rebost. En aquest cas s'ha augmentat el pressupost en un 60%, amb 4.000 persones ateses. Hem destinat també més de 130 milions d'euros el 2014 a l'alimentació, i recordem també, en aquest cas, l'obertura de les escoles en períodes de vacances escolars. Es van obrir
diversos equipaments per garantir doncs, que cap infant tingués un problema alimentari durant els períodes de vacances, les beques de menjador també, tres quarts del mateix, més de 480.000 euros destinats a beques de menjador. I, en el fons aquesta és la realitat i no ens agradaria que aquesta fos la realitat i que haguéssim de dedicar tants recursos. Com deia, això ho han fet sols l'administració local. Jo penso que aquí en aquest moment també el país s'hauria de replantejar quin és el paper que tenen els ajuntaments, que estan fent front sols a aquesta crisi econòmica, i ho estem fent, no sols, perdó, ho estem fent amb una gran xarxa d'entitats socials, d'entitats solidàries, que penso que també és un valor molt important que té la ciutat. Terrassa des de sempre ha sigut una ciutat molt solidària, amb un gran nombre d'entitats que es dediquen als altres. Jo penso que aquesta suma entre l'administració local i les entitats del tercer sector, les entitats solidàries, el voluntariat, doncs han pogut fer que la crisi fos menys dura per moltes persones i per moltes famílies de la ciutat. I, evidentment, mentre dura la crisi, aquest Ajuntament, si jo soc l'alcalde, seguirà apostant molt clarament per les polítiques socials. Senyor Samper, vostè tanca... Sí, és evident que s'han fet coses per part de l'Ajuntament, abans ho deia el senyor Turmo, però és evident també que a dia d'avui, com hem dit en diverses vegades, encara hi ha molta gent que no té sostre a la nostra ciutat. Com també és molt evident que només al barri de Sant Llorenç hi ha més de 200 vivendes que no tenen subministrament energètic. I com també és molt evident que hi ha molta gent que passa gana. I vull posar un exemple, que és que, per exemple, a l'Institut Montperdut hi ha un grup de mares, que es diuen Mares Solidàries, que donen cada dia una alimentació perquè havien detectat que aquestes criatures, o moltes criatures, unes 18 o 19, quan arriba l'hora del pati es desmaiaven o es marejaven. I era senzillament perquè feia 24 o 48 hores que no menjaven res. I això està passant a Terrassa, i està passant doncs, aproximadament a uns 1.000 metres lineals d'aquí. Per tant, tenim aquests problemes encara i, per tant, hem de vetllar perquè existeixi una xarxa suficient i eficient dels serveis socials i assistencials. I això no està per sobre del que hem dit abans, de que nosaltres pensem i seguim pensant que no hi ha millor prestació social, insisteixo i repeteixo i em faré repetitiu, que poder donar feina a la gent que ha perdut la feina. Però amb aquests dos eixos, dinamització del sector econòmic de la ciutat i mantenir aquesta existència de xarxa suficient i eficient dels serveis socials i assistencials, el que hem de fer és el que hem fet fins ara, millorar-ho, perquè encara tenim un marge i un recorregut que realment doncs, val la pena que es pugui millorar. S'ha de potenciar la tasca social de l'Ajuntament incorporant al mercat laboral aquelles persones que estiguin realment en risc d'exclusió. Per tant, intentar afavorir en aquest mercat laboral propi que pot incentivar l'Ajuntament a les persones que més ho necessitin. Amb un objectiu, intentar fer cada vegada més curta una bretxa social que hi ha, on les rendes elevades són cada vegada més altes i les baixes són cada vegada més baixes. Per tant, hem de trobar un punt de connexió en el qual siguem capaços de, com a mínim, fer pujar les rendes baixes perquè no existeixi aquesta bretxa. Caldrà impulsar les clàusules socials en els contractes de l'Ajuntament. Això penso que és una cosa que també estarem tots d'acord. I reforçar els ajuts d'urgència per a les persones en risc d'exclusió. De forma especial estic parlant dels desnonaments. N'hem parlat ja moltes vegades. Un objectiu, que a Terrassa, sense sostre, zero persona. L'objectiu ha de ser aquest. Ningú pot estar sense un sostre digne. No hem d'oblidar que la pròpia Constitució espanyola garanteix el dret a una vivenda digna. I, per tant, és un objectiu que hem de tenir tots els ajuntaments d'aconseguir aquest, insisteixo, sostre zero per tothom. No sé si acabo o no. Eh que no? No, d'acord. Una política social d'aliments amb prestacions econòmiques d'alimentació. Una xarxa de distribució social dels aliments amb el banc d'aliments. I assegurar que les beques menjador siguin suficients i de qualitat. De forma molt especial, aquestes ajudes o xarxes de serveis socials hauran de fer especial atenció als més febles. Gent gran, joves i adolescents i aquelles persones que tinguin algun tipus de dependència, que són les persones que hem de fer que siguin el més independents possibles. Ara sí, senyor Samper. Ens atem doncs, la segona ronda per rèpliques, per puntualitzacions. Senyor Turmo. Sí, jo compartiria algunes de les reflexions que s'han fet en relació a la demografia, però que en certa manera ja estarien vinculades al que he comentat abans, que cal replantejar el model de creixement de la ciutat i de dotar Terrassa amb tots aquells equipaments i serveis que es necessiten, fonamentalment en aquests moments en àmbit educatiu i sanitari, que hi ha mancances, i aquí sí que hi ha un responsable directe que és la Generalitat de Catalunya.
amb la qüestió dels serveis socials, és una qüestió de recursos. És una qüestió de recursos, de disposar de més recursos per poder reforçar les polítiques socials que sí que es duen a terme. El senyor Ballart ha fet ja referència més concreta a una sèrie de xifres, però no s'han atès, no s'han cobert totes les necessitats. I, per tant, el nostre objectiu de prioritat és que intentar assolir que amb un reforç de les polítiques socials doncs es puguin cobrir totes aquestes necessitats, i per això es necessiten recursos. Quina ha estat la política d'aquests 4 anys de l'equip de govern per obtenir recursos? Incrementar els impostos, incrementar els tributs. Hi ha taxes que han pujat més d'un 10,5% en aquests 4 anys, i fins i tot ha tingut el suport en el darrer ple d'ordenances de grup municipal de Convergència i Unió. Nosaltres què diem? No és aquest el camí. Congelem impostos, congelem tributs, afavorim l'activitat econòmica amb la que es crearà ocupació, que és la millor política social que es pot fer, i optimitzem recursos de totes aquelles despeses que es poden prescindir. És que abans he fet referència a 3. Eliminar càrrecs de confiança, suprimir el Visquem i reduir amb més de 100.000 euros les subvencions als grups polítics municipals ens podrien aportar un estalvi de quasi 2 milions d'euros en un mandat. I estem parlant de 3 mesures. Si anem sumant mesures, és que l'estalvi que es pot obtenir és tan important que les polítiques socials que podien tenir Terrassa, jo penso que serien un referent a nivell municipal. I en aquest sentit, aquesta serà la nostra prioritat, una millor control de la despesa pública per optimitzar recursos, per obtenir més recursos, per poder reforçar les polítiques socials, més ajuts per a les famílies necessitades, ampliar les bonificacions per ajudar a pagar l'IBI en aquells col·lectius amb més dificultats econòmiques, que les persones en atur puguin pujar a l'autobús de manera gratuïta, reforçar el punt de trobada familiar, bé, tota una sèrie de serveis socials que es poden reforçar. L'únic que cal és la voluntat d'optimitzar aquests recursos i deixar de banda una sèrie de recursos que responen més a altres objectius i d'estratègia política que no a les necessitats prioritàries que ha de tenir la ciutat. Senyor Matilla. Gràcies. A veure, és evident els esforços que des dels serveis socials i de qui està al capdavant dels serveis socials s'han fet a l'última legislatura per fer front a aquesta situació d'emergència, i aquest jo crec que és una qüestió que tots els de la taula hem reconegut, però també hem de reconèixer que malauradament no és suficient. I creiem que no és suficient perquè és un concepte de model, perquè hauríem d'aconseguir passar d'un model assistencialista d'aquesta situació a un model estructural. I per tant, quan nosaltres parlem de model urbanístic de futur, quan parlem de model econòmic, estem parlant de noves estructures que evitin aquestes situacions. I aquí és quan parlem de paràlisi. No paràlisi del servei social, sinó paràlisi en el lideratge i amb la incapacitat del senyor Ballart i del seu equip de definir un projecte de futur per a aquesta ciutat. Perquè és evident que el futur de la ciutat no el podem fonamentar amb l'assistència dels serveis socials. L'haurem de fonamentar amb noves estructures, amb nous models urbanístics, amb nous models econòmics que facin que aquesta situació no es cronifiqui, aquesta situació d'assistencialitat es pugui cronificar. I, evidentment, l'escenari demogràfic, quan abans parlàvem no, d'aquests deliris de grandesa del Partit Socialista de fer de Terrassa una gran capital i la segona ciutat de Catalunya, també hi havia unes expectatives demogràfiques. I per tant, els escenaris demogràfics estaven equivocats, eren excessius. No? I els objectius que ens vam establir, la ciutat no els ha pogut pair, i no els ha pogut pair perquè el model ha d'estar equilibrat. Perquè créixer demografia no vol dir només créixer en habitatges, vol dir créixer també en llocs de treball, de manera que la ciutat pugui funcionar de manera equilibrada. I aquest és el problema que ens trobem avui dia, aquesta manca de perspectiva del Partit Socialista i aquestes expectatives de fer una gran ciutat amb unes grans expectatives. I per tant, cal incidir no en reforçar els serveis socials, que sí que cal, i per això hem parlat abans del pla de rescat, sinó en definir un nou model a mig termini que pugui revertir aquesta situació estructural i aquest nivell de precarietat que avui dia pateixen moltes de les famílies, malgrat els esforços, i repeteixo, que cal reconèixer que els serveis socials de la ciutat i qui està al capdavant ha fet a l'última legislatura. Gràcies, senyor Matilla. Senyor Albert. Bé, s'ha obert un tema que crec que és molt important i molt interessant, que ningú s'equivoqui. Tenim la ciutat que hem construït i que hem volgut, des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista urbanístic, des d'un punt de vista de creixements. Si apostes per construir menys, ve menys gent i ve un tipus de gent. I si construeixes d'una forma diferent a la que hem construït, els pisos tenen un preu també diferent, etcètera, etcètera. O sigui, no ens equivoquem, no tenim la ciutat que ens hem trobat, o les decisions polítiques construeixen la ciutat des d'un punt de vista urbanístic i des d'un punt de vista social. I això és bo que el ciutadà ho entengui així. Llavors, el debat dels serveis socials és molt antic. Confondre serveis socials amb assistencialisme és molt fàcil, i són les polítiques que s'han dut a terme durant molts anys en molts llocs, bàsicament amb governs de Convergència i Unió a la Generalitat, on tot es basava en aportar més recursos, i això el que feia era donar recursos a casos concrets, greus, perquè poguessin sortir del moment, de l'emergència social que estaven patint. I aquest no és el model.
O sigui, quan jo parlava de que les polítiques socials giren a l'entorn, que les polítiques públiques municipals giren a l'entorn de les polítiques socials, no giren a l'entorn de la caritat i de l'assistencialisme, giren a l'entorn d'entendre que si parlem de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats, hem de ser capaços de construir una societat que doni respostes i oportunitats a tots els seus ciutadans. I això passa pel que deia abans, de dir, no anem a gestionar només el dia a dia, que evidentment ho hem de fer, perquè el professional de serveis socials arriba a les 9 del matí al seu despatx i se li assenta una persona davant i li diu que té un problema concret i l'ha de solucionar, sinó amb la capacitat de construir un model que afecti a les causes que produeixen aquesta exclusió social. És el seu torn. Bé, en política social hem de sortir tots de la crisi. Ningú s'ha de quedar enrere. I per fer això, i perquè això pugui ser possible, necessitem que els ajuntaments tinguin suficiència financera. I això es demostra amb el que s'ha fet fins ara, que s'ha fet el que s'ha pogut. Hem de reconèixer que l'equip de govern ha fet molts esforços perquè ningú es quedi sense una ajuda. Hem de tenir en compte que el problema dels desnonaments a Terrassa i els problemes de fam, perquè hem de parlar també de fam, hem de parlar de que la gent no pot pagar l'habitatge, hem de parlar de la gent que no pot pagar el menjador dels seus fills, i hem de parlar de gent que tampoc pot pagar ni la llum ni l'aigua. Això són fets, això són realitats. Però per donar una resposta més adient a tot això necessitem diners. Necessitem que les polítiques socials siguin sostenibles i això es fa amb una política financera més sanejada. Ja he apuntat per part de l'Ajuntament les coses que es podrien fer per tenir més recursos en aquest àmbit, però també hem d'apuntar més lluny. I aquí també m'agradaria aprofitar l'ocasió per emmarcar la qüestió de la suficiència financera a la capacitat que tenen els ajuntaments d'autofinanciar-se. I parlo de l'IVA, i parlo de l'IRPF, participar en aquests impostos. Això no es soluciona aquí ni es soluciona a Catalunya. Això s'ha de solucionar a Madrid. I nosaltres tenim un equip disposat i un programa econòmic doncs, per posar-lo a damunt de la taula per negociar si tenim l'oportunitat de ser decisius a Madrid. Hem de parlar d'això, del finançament, però des de baix. I parlem d'IVA, parlem d'IRPF, parlem de que hi ha moltes estructures administratives, moltes estructures que estaven pensades per jubilar càrrecs polítics, com poden ser els consells comarcals, que suposaria la seva eliminació un estalvi de 500 milions d'euros a l'any. Sí, s'ha acabat el seu temps, senyor González. Senyor Ballart. Bé, abans no he tingut temps de comentar els temes de demografia, d'evolució de la població, i de fet també comparteixo unes opinions que s'han expressat per part del senyor Albert i també del senyor Matilla. Jo penso que aquesta evolució demogràfica també ens condiciona aquest nou model urbanístic i econòmic de la ciutat del futur, que abans coincidíem tots a dir que s'ha de revisar. Jo estic plenament d'acord també que hem de revisar els usos de diferents equipaments que hi ha a la ciutat, i és veritat doncs, que potser un casal de barri, que en el seu moment tenia cert sentit i tenia certa activitat, però que ara està infrautilitzat, aquest casal de barri es pot convertir perfectament en una residència de gent gran, o una escola convertir-se en un institut, o en una escola bressol. Penso que aquesta feina, aquesta anàlisi, en els propers mesos s'ha de fer, i seria molt desitjable en aquestes qüestions, no només que hi hagués consens polític, sinó que sobretot també hi hagués consens entre les diferents administracions. No oblidem que les competències en ensenyament són de la Generalitat. També m'agrada, senyor Samper, que reconegui el problema de l'alimentació infantil, perquè el seu partit no la reconeix. Jo vaig tenir una entrevista fa 2 anys amb el president de la Generalitat, amb el senyor Artur Mas, li vaig explicar molt detalladament com veia la ciutat a nivell social, quina era la crua realitat que estava amb els ajuntaments, el patiment de la gent que veien cada dia. I el senyor Artur Mas, en una conversa, em va dir que no, que ell no veia que a Catalunya no hi havia nens i nenes que passessin gana. Això m'ho va dir. I deia, escolti, president, vingui un dia a la ciutat, parli amb els professionals de les escoles i veurà com hi ha autèntics drames. Per tant, celebro que des de Convergència i Unió realment es reconegui que hi ha aquest problema i esperem també que des del govern de la Generalitat es posin els recursos per fer-hi front. També, per acabar, voldria posar en valor una qüestió que també té a veure amb la política social, que és la política d'habitatge que s'ha tirat endavant des de la ciutat de Terrassa. En aquest tema hem sigut referents, no només en el primer moment amb l'Oficina d'Intermediació Hipotecària, i aquí sí que també agraïm al senyor Miquel Samper, en aquell moment com a degà del Col·legi d'Advocats, també va tenir un paper rellevant, i després també amb les sancions, amb els expedients sancionadors a les entitats financeres que no compleixen aquesta funció social de l'habitatge. Per tant, amb els pocs recursos que teníem, les poques competències, vam trobar aquesta
llei pel dret a l'habitatge que ens permetia fer això i que ha fet que més de 900 ajuntaments a tot l'Estat seguissin aquest camí iniciat per la ciutat. Senyor Samper. Jo no sé el que li va dir el senyor Mas, perquè jo no hi era en aquesta reunió. El que sí li puc dir és que nosaltres des d'aquí tenim molt clar quins són els problemes de la ciutat i també tenim molt clar quines han de ser les solucions per poder pal·liar aquests problemes. Reenfocant una miqueta també el que deia l'alcalde, perdó, el candidat senyor Ballart, de que efectivament les polítiques inicialment d'habitatge van ser encertades, jo estic totalment d'acord. Es va fer una diagnosi en aquell moment, penso que molt encertada, del problema que teníem i de que calia ajudar les persones que estaven en risc de perdre les seves vivendes. Vam ser referent, no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell de tot l'Estat. Sempre explico que arrel d'aquella oficina que vam crear, juntament amb el llavors alcalde Pere Navarro i un servidor, perdó, i el Col·legi d'Advocats de Terrassa, aquí a Terrassa, se n'han obert més de 40 a tot l'Estat espanyol. I per tant, això vol dir que alguna cosa ho devíem fer bé. Però també, igual que dic que això és cert, haig de dir que el model després del parc d'habitatge, el que inicialment s'havia pensat que era el bo, ara no és el correcte. I no és el correcte perquè l'haig de posar necessàriament en consonància amb el deute que té l'Ajuntament. Torno a anar al mateix lloc. El sistema que tenim actual no és el correcte. Hem d'anar a buscar com donar solució als problemes que té la gent que està perdent la vivenda, que s'està quedant sense un sostre digne, i on tenim la solució. Allà on la tinguem, sigui que sigui el titular, sigui que sigui el propietari, l'Ajuntament el que ha de fer és dir, aquí tinc els pisos, no em costen diners, i l'únic que haig de fer és aconseguir que aquests lloguers socials que jo com a Ajuntament haig de vetllar perquè realment estiguin a Terrassa, els tregui d'on sigui. I torno a dir, no podem construir ni un pis més, no podem comprar ni un pis més, i el que hem de fer ara és anar a buscar-los allà on siguin per posar-los a disposició de la gent que perd la seva vivenda. Molt bé, doncs encetem el quart bloc del debat d'avui, dedicat a serveis a la ciutadania. De fet, aquest epígraf és com una mena de calaix de sastre, ja que hi podem trobar moltes qüestions rellevants. En posem algunes damunt la taula. El 2016 s'acaba la concessió a Mina per a la gestió de l'aigua. Cap a quin model hem d'anar? Pel que fa a l'educació, quines són les principals mancances que té Terrassa en aquests moments? Quin és el responsable? Quin ha de ser el model de finançament de les escoles bressol? En el tema de la neteja, una qüestió que la ciutadania valora molt. Potser ens hem relaxat una mica, hi haurà prou recursos en el futur per netejar correctament la nostra ciutat. En l'àmbit de la cultura, quin ha de ser el paper de l'Ajuntament? Quines prioritats tindran els diferents partits? Pel que fa a les universitats, Terrassa guanya o perd pistonada? Com podem millorar les sinergies entre administració, empresa i universitat? O pel que fa a la joventut, la decisió de l'Ajuntament de licitar el servei del districte jove ha creat força controvèrsia. Quin seria el model desitjable? En aquest quart bloc, la primera intervenció correspondrà al senyor Xavier Matilla. Gràcies, Enric. Està bé que reconeu l'amplitud de temes, no? La dificultat de donar resposta a tot. Però jo, per prioritat de serveis, si parlem de serveis bàsics com som la salut i l'educació en una ciutat, haurem de reconèixer que són serveis que en primera instància són competència d'una altra administració, que a més són serveis que s'han submès a severes retallades per part de governs de Convergència i Unió i per part de governs del Partit Popular, però que malgrat aquesta situació creiem que des de la defensa del municipalisme i sense renunciar a una reivindicació d'uns serveis públics de qualitat hi ha recorregut per aconseguir millorar aquests serveis dins de la ciutat i passa per entendre que aquests serveis poden ser una funció orgànica intrínseca a la pròpia ciutat. No? Quan parlem de salut ens agrada parlar aquell tema de salut en totes les polítiques municipals perquè pensem que quan parlem de mobilitat i de model de mobilitat i model de gestió de la mobilitat i prioritzem modes de transport més saludables i menys contaminants, estem parlant també de salut, perquè quan parlem de disseny de l'espai públic i pensem en discapacitats i pensem en gent gran i pensem en els nostres infants, també estem parlant de salut i estem parlant de benestar i de qualitat de vida. I per tant, des de la lògica de posar les persones en el centre de la reflexió d'aquests espais, també estem contribuint a la millora de la seva salut. I si parlem de l'educació, en el nostre cap, la Terrassa del futur que imaginem, com deia abans, passa per una Terrassa de gent formada i de gent molt preparada. I per tant, des d'aquest punt de vista, entenem que l'educació dins de la ciutat i dins de les seves possibilitats ha de ser una prioritat pressupostària i una prioritat de projecte. Quan diem de projecte volem dir que l'educació o que les polítiques d'educació haurien de superar aquesta lògica institucional i per tant s'haurien d'extendre a tots els espais, a tots els perfils i a totes les edats de població que hi ha a la ciutat, des de les escoles bressol fins a l'àmbit universitari, per citar dos espais que jo crec que són bandera del sistema educatiu actualment que s'aplica a Terrassa. I finalment, parlàveu de la gestió de l'aigua. És cert que aquest és un debat que ens ve del context, però la finalització de la concessió que actualment té la companyia Mina,
Clar, nosaltres si pensem que l'aposta del canvi que proposa Terrassa en Comú passa per retornar les institucions al servei de la gent, entenem que la possibilitat d'assolir una gestió directa de determinats serveis, que són serveis que tenen a veure amb un dret humà bàsic, com és l'aigua, per tant un dret que garanteix quasi la lògica de supervivència de les persones, és una aposta que hauríem de reforçar. Però no és una aposta gratuïta o ingènua. Sabem que és un procés complex, que és un procés que ha de tenir diferents etapes. En primera instància, un procés de coneixement i posar llum a l'estat actual del servei i de la xarxa que presta aquest servei. En segona instància, un procés de treball tècnic, de la constitució d'una taula que velli per la viabilitat jurídica, tècnica i econòmica. I finalment, per un procés que hauria de concloure amb una consulta ciutadana perquè tothom, això sí, amb un procés previ d'obertura i de coneixement, pogués decidir de manera lliure i sabent tots els condicionants que intervenen amb els diferents models de gestió, quina és l'opció que la ciutadania de Terrassa decideix triar. Senyor Isaac Albert. Bé, gràcies. Jo, quan preparava aquest apartat em passava el mateix que quan analitzo el funcionament de l'Ajuntament. Jo crec que partim d'una organització molt, molt compartimentada i molt segmentada, que segmenta a la societat per edats o per perfils o per temes, i fa molt difícil fer política transversal. A fi de comptes, ara es comentava, quan parlem d'urbanisme, estem parlant també de mobilitat, i estem parlant també d'esports, perquè han d'haver-hi pistes esportives, i estem parlant de gent gran que té una necessitat concreta, i estem parlant de joventut. Quan parlem de cultura, exactament igual, quan parlem d'habitatge, absolutament igual. No? Segurament aquest calaix de sastre se'ns produeix perquè reproduïm l'organització municipal en els debats, quan segurament seria més fàcil o hauríem d'avançar amb una organització municipal que partís de la vida de les persones, no? i que pogués segmentar, perquè sempre has de segmentar, a partir de les edats. No? I a cada edat tu tens unes necessitats de consum cultural, de consum d'habitatge, de consum esportiu, de mobilitat, etcètera, etcètera. També en aquest tema, jo volia parlar de dos temes, no sé si tindré molt temps, però un que ha sortit a l'inici una mica de passada, però que crec que és important, no? Que és la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, a l'Arsal. O sigui, podem parlar del que vulguem, però aquesta llei el que va és directe a les competències municipals. Sempre hem dit que els ajuntaments és l'administració més propera al ciutadà, que és qui rep les primeres demandes i les primeres necessitats, i en aquest moment la capacitat de donar resposta, i això no és tirar pilotes fora, és absolutament la realitat, està molt limitada. Parlem de la gestió de l'aigua, de la concessió de l'aigua. Sí, l'Ajuntament no pot generar, no pot crear una empresa pública que gestioni l'aigua, és un problema. No? La qual cosa, jo crec que també els alcaldables haurem de ser capaços d'entre tots de generar mesures imaginatives per poder prendre decisions i poder gestionar la ciutat i donar resposta d'una forma clara a les necessitats que tenen els ciutadans. Nosaltres, i apunto breument, amb el tema de l'educació, el que fem és intentar desplegar la Llei d'Educació de Catalunya d'una forma clara que preveu la municipalització del sistema educatiu, evidentment amb els recursos que van acompanyats. Sobretot això en primària seria relativament senzill. I si gestionem això, ens permet gestionar el mapa escolar, ens permet gestionar la distribució de l'alumnat, ens permet gestionar la distribució dels equipaments, i el que fem és acostar la decisió d'un tema tan important com és l'educació a l'Ajuntament, a la gestió municipal. Senyor Javier González. Sí. Para hablar de servicios públicos tenemos que hablar, desde el punto de vista de la administración municipal, de transparencia, de cómo se gestionan y de cómo se adjudican. Desde nuestro punto de vista y en nuestro programa marco de cara a estas municipales, queremos plantear medidas que supongan que hasta la última factura pueda ser consultada por los ciudadanos de esta ciudad. Estamos hablando de cómo se hacen, cómo se conforman y cómo se despliegan los contratos públicos, las concesiones públicas. Todo esto queremos que sea transparente y accesible de una manera fácil e intuitiva para el ciudadano. En definitiva, lo que muchas veces se dice de un ayuntamiento de cristal. Eso para nosotros es un punto fundamental antes de abordar cualquier tipo de políticas que tengan como objetivo gestionar los servicios públicos. En cuanto a servicios públicos, estamos hablando de la gestión del agua, estamos hablando de la educación, la limpieza, la cultura, la relación con la universidad y su papel de intermediario, de motor de la I+D en relación con la industria, y estamos hablando también de juventud.
me quisiera centrar en este bloque, o al menos en esta parte del bloque, en la gestión del agua. Nosotros tenemos un modelo de gestión del agua futuro para la ciudad. Todo el mundo sabe que la gestión de mina pública de aguas de Tarrasa acaba en el 2016. Nosotros tenemos un modelo y que lo someteremos a votación. Lo someteremos a votación el día 24 de mayo. Este modelo, con independencia de que el ayuntamiento lo haga de manera directa o indirecta, tiene que tener muy claro que el centro de gravedad en el que debe de pivotar son las necesidades y los requisitos del ciudadano de a pie. Es decir, el ciudadano lo que quiere es un buen servicio a un buen precio y calidad de agua, y que no se ahorre en inversión en infraestructuras, porque eso a la larga sale caro. Entonces, nuestro modelo, que queremos nuestra visión incorporarla al futuro pliego de condiciones, sea quien sea la empresa, de manera directa, insisto, o de manera indirecta, que lo lleve a término, tendrá que tener en cuenta que la calidad del agua tiene mucho que ver por dónde se pincha en alta el suministro de aguas. Tenemos estudios técnicos que avalan la posibilidad de cambiar el método y, mejor dicho, la localización de dónde viene el agua en Tarrasa. No supondría un coste excesivo y aumentaría la calidad del agua y del suministro de una manera exponencial. Estamos hablando que hay recorrido también en la política de bloques tarifarios. En el ámbito municipal hay recorrido para mejorar esto, para que pague más quien más gasta. Y pensamos en una tercera condición que deberá asumir la próxima empresa que sea la adjudicataria del servicio de aguas de Tarrasa, tanto sea una empresa privada como sea desde lo público, tiene que ver con las infraestructuras. Tarrasa necesita una renovación absoluta de las infraestructuras de suministro de agua. S'ha exhaurit el seu temps, senyor González. Senyor Jordi Ballart. Es fa molt difícil parlar en 3 minuts també de totes aquestes qüestions, però que en el fons tenen que veure amb el que és reforçar el model de la ciutat del benestar. Es parla molt a nivell general de com s'ha de reforçar, s'ha de preservar l'estat del benestar, no, dels seus pilars bàsics, de l'educació, de la sanitat, de les pensions, de la dependència, però es parla molt poc de les ciutats del benestar. Jo vull que realment Terrassa sigui una autèntica ciutat del benestar, una ciutat on hi hagi igualtat d'oportunitats, una ciutat que no retalli en qüestions bàsiques per a les persones, com és la salut, com és l'educació, com és la cultura, com és també la promoció de l'esport. Hi ha molts clubs a la ciutat, de barri, que fan una tasca social molt important, una ciutat també amb bons equipaments, una ciutat amb qualitat de vida, amb bons serveis públics i que també aposti, com deia, molt decididament per una educació pública i de qualitat. I aquí, per visualitzar també aquesta aposta que ha fet la ciutat, voldria posar l'exemple de les escoles Bressol. Les escoles Bressol estaven finançades fins fa poc a tres bandes per part de Generalitat, Ajuntament i Famílies, amb el govern tripartit, amb el govern d'Esquerres, la Generalitat, hi havia una aportació de 1.800 euros per alumne i any. Aquesta aportació va rebaixar amb el govern de Convergència i Unió fins a 800, i actualment aquesta aportació està a zero. Hi hem hagut de ser els ajuntaments, una vegada més, els que, perquè creiem en la igualtat d'oportunitats, perquè creiem també en la funció de conciliació de la vida familiar i laboral que impliquen les escoles Bressol, vam fer aquesta aposta per poder mantenir obertes totes les escoles Bressol de la ciutat, a diferència d'altres ajuntaments que no van tenir cap més alternativa que tancar-les. També en l'àmbit educatiu tenim construccions pendents de la ciutat, tenim l'escola Sala Badrines, tenim els instituts de Can Roca, de les Aimerigues, tenim també el gimnàs de l'Institut Montperdut, que ha de fer la funció del pavelló cobert del districte 2. Per tant, hem de seguir reivindicant amb força totes aquests dèficits educatius que tenim a la ciutat. També, i dir-ho molt clar, que defensaré la sanitat pública, em negaré qualsevol intent, com ha passat, de privatització o de fusió de l'Hospital de Terrassa amb altres centres sanitaris. Això ha passat. Per tant, jo, si segueixo sent alcalde de la ciutat, preservaré i defensaré el model de sanitat pública a la nostra ciutat. Pel que fa a la cultura, també, Terrassa clarament és un referent des de fa molts anys. Tenim una gran vitalitat cultural amb moltes entitats, amb molt talent en les diferents disciplines culturals, i també tenim equipaments de primer ordre, el teatre principal, i que realment doncs, ens han de servir també per projectar la ciutat, per promocionar la ciutat, per fer que vinguin persones de fora i que també això ens ajudi a promocionar econòmicament la ciutat. No hem d'oblidar que la cultura, evidentment, ens fa lliures, ens fa millors persones, és generador d'igualtat d'oportunitats, però la cultura penso que en els moments que estem també és un gran element de dinamització econòmica, i per tant també ho hem de treballar tots aquests temes. Li queden alguns segons si els vol aprofitar. Molt bé, doncs senyor Miquel Samper. Moltes gràcies. Jo no entraré, hi ha hagut algunes al·lusions al govern de la Generalitat de forma reiterada, i jo vull deixar entrar i vull deixar molt clar que estem parlant de Terrassa en tot moment,
però sí que m'agradaria destacar diverses coses. Penso que tots estem d'acord en que volem una ciutat còmoda, amable, on es visqui més bé. Ara el senyor Ballar parlava d'una ciutat on el benestar estigui garantit per tothom. Jo penso que amb això estaríem tots d'acord, però el senyor Albert feia una referència ara a una llei que ens ofega. I això és veritat, això és veritat, una llei que ofega a les administracions públiques. A mi m'agradaria que, a banda que estiguéssim d'acord tots nosaltres amb aquesta modificació, sembla ser que necessari o imprescindible del POM, també fossin capaços de, des d'aquí, generar un moviment doncs, de repulsa justament per aquesta llei, perquè em penso que a ningú se li escapa que unes polítiques que puguin venir de la Unió Europea coneixeran poc el problema nostre, si venen de l'Estat el coneixeran més, però menys que si venen de la Generalitat, de la Catalunya, i segur que si venen de Terrassa seran els que coneixeran molt més quina és la conflictivitat dels problemes dels terrassencs. Per tant, jo penso que tota política que pretengui allunyar la capacitat decisòria dels ajuntaments i, sobretot, la capacitat econòmica, hauria de ser una política que entre tots nosaltres que defensem la qualitat de vida dels terrassencs poguéssim prendre mesures per anar en contra d'aquestes lleis, i tots sabem que les lleis són modificables de moltes maneres. A banda d'això, l'aigua és un tema complicat. I és un tema complicat en el qual penso que tenim pocs elements. L'altre dia vàrem fer un debat sobre l'aigua i jo trobava a faltar, insisteixo, elements tècnics. A mi se'm va acudir mirar, com bonament vaig poder, quins eren els pros, quins eren els contres. És evident que una societat municipal té un avantatge, que és que no s'han de repartir dividendos. Per tant, aquí tenim un avantatge. Hi ha un altre, la capacitat fiscal d'aquesta empresa té una bonificació del 99% en l'impost de societats. Imagineu si hi ha estalvi, també. Per contra, i tenim experiències negatives a Terrassa, hi ha la capacitat d'endeutament. I jo això penso que no es pot prendre una decisió de forma ràpida sense tenir els elements que ens diguin pros i contres d'un sistema per acabar prenent una decisió. Per una raó molt senzilla. A la llarga, el que hem de donar-li la resposta a tots els terrassencs i terrassenques és: a vostè un canvi de sistema li generarà un augment de la seva factura? Perquè si al final, per fer un canvi de sistema, hem d'augmentar la factura, tal com estem passant-ho de malament, amb manca de subministraments energètics, elèctrics sobretot, amb manca d'alimentació per part de molta gent i amb manca de sostre, només faltaria que ara hi afegissin un problema també amb la factura de l'aigua. Per tant, jo penso que són temes molt importants, no puc parlar de tot, com m'ha quedat palès, però jo penso que tot aquest tipus de canvis han d'estar sempre basats en un informe tècnic potent. Senyor Turmó. Sí, es fa difícil, no només per l'amplitud de la temàtica, sinó per les al·lusions que en algunes intervencions s'han fet. Però, bueno, en tot cas, el tercer àmbit prioritari d'actuació del Partit Popular de Terrassa són els serveis en general, els serveis que s'han de prestar a la ciutadania des de l'Ajuntament, aquells serveis respecte als que es té la competència municipal. I aquí, indubtablement, no podia ser d'una altra manera, una llei moderna, i que penso que és exemplar, com la racionalització de l'administració local i de reforma de l'administració local, el que està possibilitant és una nova situació que penso que és indubtablement beneficiosa per tots i que està comportant un estalvi de milions d'euros. Estem parlant de clarificar competències, que cada administració tingui la seva competència, que no hi hagi duplicitat i, per tant, que es gasti més de lo necessari, i de racionalitzar la despesa, de que no hi hagi més despesa respecte d'allò que s'ingressa, que no es gasti més del que s'ingressa. I això és el que nosaltres sempre defensarem, i en aquest sentit penso que tenim una llei moderna i s'ha de reconèixer al govern del Partit Popular la important reforma que ha dut de terme. I són molts les competències municipals que té un ajuntament. El que passa és que el que s'ha de governar és afrontant les problemàtiques que hi ha, les problemàtiques reals de la ciutat, i reforçant doncs, aquells serveis per resoldre aquestes problemàtiques. Seguretat, civisme, neteja, manteniment urbà, i aquí avanço una proposta que és possible dur a terme i que ja la vam plantejar fa 4 anys, que és el servei de les 72 hores de reparació, inici de reparació de desperfectes en via pública o mobiliari urbà, 72 hores, una mesura concreta, que també és el que ens estan demanant. I serveis públics, hem de parlar de serveis públics, i quan parlem de serveis públics hem de parlar del model de gestió. S'ha fet alguna referència, però aquí jo penso, i en aquestes eleccions municipals, crec que les formacions polítiques que es presenten haurien de ser clares en quina és la seva aposta i definir-se. Nosaltres ens definim serveis públics, com pot ser el de la gestió del subministrament de l'aigua o el del transport públic. Per què apostem des del Partit Popular? Quin és el nostre compromís? Optar sempre per la millor modalitat de gestió de servei. És aquell servei que es presti de la millor manera possible i amb el cost mínim pel ciutadà. I la millor opció acostuma a ser de gestió indirecta. Potser no és la més romàntica, no és la més idíl·lica, però sí la més eficaç i eficient. I nosaltres ho diem clar:
amb el Partit Popular no es municipalitzarà ni el servei de subministrament de l'aigua ni el servei de transport públic col·lectiu de viatgers. I ho dic aquí també perquè és important, front les propostes que fan alguns grups polítics, algunes formacions polítiques. L'Ajuntament de Terrassa no està preparat per gestionar el servei públic de subministrament de l'aigua. Seria un cost inassumible per a la nostra administració que, evidentment, i desgraciadament, revertiria amb altres serveis que no es podrien prestar. Aquí potser el que ens fa falta i que és un dels dèficits que hem tingut durant aquests 4 anys és que es municipalitzi la política municipal, que els partits que es presenten en aquestes eleccions parlin de Terrassa, facin propostes per Terrassa i que durant aquests 4 anys doncs, hem notat doncs, que una sèrie de formacions polítiques han estat més pendents d'estratègies polítiques supramunicipals que no de la ciutat de Terrassa, que és la nostra prioritat. Un altre àmbit prioritari d'actuació pel Partit Popular serà, indubtablement, les polítiques de seguretat i la lluita contra l'incivisme, que ja faré referència doncs, en l'últim torn. Molt bé. Disposen ara d'una altra ronda d'intervencions que poden aprofitar per introduir alguns elements nous o per aprofundir en qüestions que ja s'hagin tractat. Senyor Matilla. Molt bé, gràcies. Jo voldria insistir en una reflexió de caràcter general, que és que, malgrat les competències municipals, el límit de competències municipals en alguns serveis, malgrat el marc legal que afecta el règim local, que compartim que és denunciable, i que malgrat les retallades, que no és una qüestió inevitable, sinó que és una qüestió de prioritats, i cap una nova actitud, i cap un canvi d'actitud, que permeti avançar la ciutat cap a la millora d'aquests serveis. Perquè el que no s'hi val és dir que estàs a favor del benestar social i del benestar de les persones i, en canvi, prendre postures o prendre actituds no, al costat d'aquells poders fàctics que impedeixen la millora d'aquests serveis. I, per tant, abans ho deia, des del punt de vista de l'educació, l'Ajuntament té molt recorregut per treballar-hi amb la seva millora, per treballar i per tal d'evitar l'exclusió educativa que pugui existir a la ciutat. I des del punt de vista de l'aigua, home, el que no s'hi val és que si tots coneixem que en aquests moments manca informació tècnica de com està l'infraestructura, de com funciona el servei, de quines són les instal·lacions que en aquests moments són necessàries per obtenir un bon servei de l'aigua, el que no s'hi val és caure amb el discurs de la por no? i d'explicar que hi haurà conseqüències negatives per als ciutadans quan encara estem reconeixent que no tenim aquesta informació. I per tant insistir en el que el tema de l'aigua no és una proposta la gestió directa que es pugui prendre la nit al dia, és una proposta que requereix un procés de coneixement, de transparència, d'auditories transparents, si cal, per tal de saber com funciona el servei i per tal de garantir la seva viabilitat, conscients de la seva dificultat tècnica, jurídica i econòmica. I amb això no som ingenus. Som conscients que té una dificultat, però també som conscients que una gestió directa permetria a l'Ajuntament gestionar un recurs, evitar determinats talls d'aigua, garantir un nivell de qualitat de l'aigua millor del que tenim ara, i per tant controlar i poder gestionar directament un dret bàsic, un dret humà que garanteix la qualitat de vida de les persones. Senyor Isaac Albert. Sí, gràcies. Bé, en els darrers anys jo crec que l'Ajuntament s'ha caracteritzat per llançar pilotes endavant i no prendre decisions que en el proper mandat ens trobarem. Aquí hem parlat molt de l'aigua, hem apuntat el tema d'autobusos, tenim un tema sobre la taula que té a veure amb el Consorci Sanitari de Terrassa i la seva possible fusió amb el Parc Taulí, hi ha un tema que hem pressionat pel Govern de la Generalitat i el Centre Tecnològic Laïtat, que és en aquests moments un de les marques importants de la ciutat que està sent empès a arribar a acords amb altres centres tecnològics. O sigui, ens venen 4 anys a l'entorn de temes importants de ciutat que s'hauran de prendre decisions com mai s'havien pres. I aquí jo sí que posaria sobre la taula un tema que el Javier ha apuntat una mica anteriorment, que té a veure amb la governança. Com som capaços nosaltres de relacionar-nos amb el ciutadà i aportar-li tota la informació possible perquè pugui ser conscient i pugui entendre les decisions que s'estan prenent i les pugui compartir o no, no. I això té molt a veure amb el que en diem una nova forma de fer política, una nova forma de governar i de relacionar-nos amb els ciutadans. Té molt a veure amb si tenim capacitat de dotar en el ciutadà, d'oferir-li al ciutadà un altre rol en relació a la política i que aquest rol sigui capaç de portar-lo d'igual a igual amb la administració. Quan parlem d'autobusos haurem de ser capaços de fer això. Quan parlem de l'aigua haurem de ser capaços de fer això. Perquè quan parlem de l'aigua no estem parlant de si tenim capacitat o no de gestionar-la, que és evident que, com deia el Xavier, que és molt complicat i que en som molt, molt conscients. Hem de ser capaços d'explicar que estem dibuixant un nou model de ciutat i un nou model social per a la ciutat de Terrassa. Senyor Javier González. Sí,
Parlar de racionalitzar els ajuntaments amb la nova llei del Partit Popular, doncs és una nova llei que no soluciona els veritables problemes que tenen els ajuntaments. I és una llei que es podria haver aprofitat per iniciar un debat que des del punt de vista de ciutadans és molt important, no? Que és el nivell administratiu que han de suportar els ciutadans, no? Estem parlant d'un model que des del nostre punt de vista s'hauria de simplificar i de parlar d'ajuntaments, comunitats autònomes i de l'Estat. I encara hem de patir, doncs, les conseqüències de tenir un model amb consells comarcals aquí a Catalunya que és més propi del segle passat, i hem de suportar a Catalunya i a tota Espanya, doncs, un model basat en diputacions provincials que és un model del segle XIX. I això té conseqüències, i té conseqüències polítiques i financeres. I per recordar el tema de l'autosuficiència financera que necessiten els ajuntaments per poder desplegar les seves polítiques. Serveis públics, hem parlat de l'aigua, jo penso que ja s'ha parlat prou en aquest debat, perquè encara queda un debat molt important i molt intens de cara a l'any vinent, segurament, però jo m'agradaria posar l'accent amb la neteja de la ciutat, que és deficitària des de tots els punts de vista, i és un altre exemple més de la mala planificació de l'actual equip de govern i com a herència fins i tot de l'anterior equip de govern des de fa 8 anys. No? Una mala planificació que ens costa diners a tots els contribuents. Una mala planificació que té el seu exemple paradigmàtic en el desplegament i en el pla director que es va fer de la recollida pneumàtica de residus en aquesta ciutat i que està paralitzat. 20 segons. Parlem d'un immobilitzat de més de 3 milions d'euros a una central de recollida que no té conduccions i parlem d'una altra zona de la ciutat al centre on hi ha conduccions però no tenim centre de recollida. Volem rentabilitzar això i posar-lo en valor perquè pensem que podem desenvolupar-lo sense que tingui cost per l'usuari. Senyor Jordi Ballart. Bé, és evident que la gestió de l'aigua és un dels temes més transcendentals que viurà la ciutat en el proper mandat. Jo el que crec, i comparteixo algunes de les opinions que s'han dit, que s'ha de fer un debat ampli, s'ha de fer un debat obert a tota la ciutadania, de forma rigorosa, de forma responsable, de forma seriosa, s'ha de fer un debat amb tota la transparència, amb totes les cartes, amb tots els estudis i amb tota la informació sobre la taula, que ha de culminar, com també ja vaig proposar, amb una consulta ciutadana que es faria a final d'any. Per tant, han de ser els ciutadans, després d'estar empoderats, després de tenir tota aquesta informació, els que en última instància hauran de prendre la decisió de quin és el millor model. Quina és la meva opció? Jo a priori podria pensar també que la municipalització és una bona opció, per tant també d'alguna manera agafo aquesta bandera ideològica de la municipalització. Ara, també al costat d'això, he d'agafar altres banderes, he d'agafar la bandera del rigor, la bandera de la responsabilitat, la bandera del realisme. Jo vull un model de gestió que realment tingui uns valors i tingui uns criteris molt clars, com s'ha comentat, que tingui unes tarifes justes i assequibles, que la gent pugui obrir l'aixeta i li surti aigua a tots els ciutadans, que sí que hi hagi eficiència en la gestió, que hi hagi un servei de qualitat, que no es destrueixin llocs de treball actuals i que també hi hagi, sobretot, per sobretot, transparència i control públic. Jo penso que la clau de la gestió de l'aigua és que realment hi hagi uns bons controls públics. A partir d'aquí, com deia, ha de ser la ciutadania la que ha de decidir, i han de ser els ciutadans, a partir d'aquest procés ampli de debat i de traspàs, no?, per part també dels serveis tècnics de l'Ajuntament, de tota la informació, per tal de poder decidir quina és la millor opció, tenint en compte aquests criteris. Com deia, la bandera ideològica, la municipalització està molt bé i també com a ideal també el puc defensar, però després, si mires altres criteris, si mires la legislació vigent, si mires altres qüestions, doncs hi ha dubtes i per tant, doncs, amb tota la informació i amb un ampli debat s'ha de prendre la millor decisió. Senyor Miquel Samper. Sí, en quant a l'aigua, ja per acabar amb aquest tema, manifestar, perquè s'ha parlat ara per part del senyor Ballart dels treballadors, doncs un missatge de tranquil·litat als treballadors, perquè el propi Estatut dels Treballadors regula i preveu que en el cas que hi hagués un canvi d'empresa, aquests treballadors s'han de subrogar i, per tant, no perdien la seva feina. Això és important que ho sàpiguen els treballadors de mina en l'actualitat. I una altra cosa, i la dic en to d'humor, és veritat que el senyor Jordi Ballart va dir que faria una consulta, jo li demano que la canvi del dia 9-N i la passi a qualsevol altre dia que no sigui el 9-N. Per altres qüestions, a part d'aquests dilluns, perquè penso que tenen una consonància o una relació amb un tema que no té res a veure amb la consulta de l'aigua. Després, aviam, en quant a l'educació, fomentar que no se'ns envaï el talent. Ho hem dit moltes vegades, s'ha dit avui per part de diversos dels alcaldables, i això és una qüestió que penso que és fonamental des de petits, però sobretot quan arriben a la universitat, i fomentar valors a l'educació des de petits també. Jo m'agradaria agrair des d'aquí
una cosa que és importantíssima, que és la funció social que tenen les entitats esportives de la nostra ciutat. És a dir, hi ha quantitat d'associacions, d'entitats de futbol, de bàsquet, de handball, de gran quantitat d'esports que ens tenen les nostres criatures entrenant 2-3 dies a la setmana i que per tant això s'ha d'agrair perquè també forma part de valors de les persones, de valors dels nanos i sobretot que els estem educant amb un altre tipus de qüestions. No estan al carrer sueltos i per tant doncs, jo penso que és una cosa molt important. Agrair, insisteixo, la funció social que fan les entitats esportives. La ciutat protege, això és evident, però hem fet un diagnòstic i el propi senyor Ballart ha manifestat que és francament millorable. Doncs si sabem que és així, doncs, bé, haurem de prendre decisions perquè efectivament la ciutat a dia d'avui és una ciutat que no té el servei de neteja que es mereix a tots els barris, no només a un o a un altre, hi ha gent que diu el centre, en canvi els barris estan d'una altra manera. No, jo penso que la ciutat és un servei que ha de revisar perquè a dia d'avui efectivament no hi és. I una última cosa, en quant al Parc Taulí i al Consorci, per sobre del nostre cadàver. Senyor Gabriel Turmó. En definitiva, tot es resumeix i ja m'he trobat en debats en el ple doncs, que no agrada sobretot doncs, el que ha estat el portaveu d'Iniciativa, tot es redueix als números. Perquè els números són els impostos que paguem tots els ciutadans. I amb els impostos i amb els recursos de l'administració es gestionen els serveis que volem que siguin els millors per a la nostra ciutat. Per tant, en aquest sentit, evidentment jo entenc que no es comparteixin doncs, la llei de reforma d'administració local per les formacions d'Esquerra, ni les propostes que es fan des del Partit Popular per part de les formacions que aquí representen l'Esquerra Municipal. Hi ha una gran diferència entre l'Esquerra i els liberals. Els liberals, que en aquest moment a Terrassa només som el Partit Popular, i l'Esquerra, la gran diferència és que nosaltres ens centrem en els números, perquè els números són els diners que paguem tots els ciutadans a través dels impostos i les taxes, i es tracta d'obtenir, de tenir la millor gestió d'aquests números, i per tant de racionalitzar, d'optimitzar, d'equilibri pressupostari. I amb uns bons números, amb una bona gestió d'aquests números, després es poden aplicar i reforçar els serveis que competencialment té l'Ajuntament i que li correspon a l'Ajuntament. Un Ajuntament el que no pot és tractar-ho tot, perquè no hi ha capacitat econòmica per fer-ho. Això és molt fàcil. Per què? Perquè a l'Esquerra no li importen els números. Si es gasta més del que s'ingressa, no hi ha problema. Si el servei de l'aigua doncs, queda molt bé, doncs que el gestioni directament l'Ajuntament, pot tindre un cost milionari per la ciutat, però bueno, està municipalitzat. No, els números. Per nosaltres és l'important. Economia, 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 perquè amb economia es creen llocs de treball i creen llocs de treball, enriquim la ciutat i amb això obtindrem més recursos per prestar millors serveis. Serveis que s'han de reforçar en molts àmbits. Abans feia referència a l'incivisme. Ens costa cents de milers d'euros els danys a mobiliari urbà i a l'espai públic i aquí el govern municipal ha donat absolutament l'esquena amb l'ordenança del bon rotllo i sense poder aplicar una política ferma contra l'incivisme. Altres problemàtiques de la ciutat, aquelles relatives amb l'immigració, que no se'n parla, perquè aquí es dona l'esquena totes aquelles problemàtiques que té raça i nosaltres no donem l'esquena i parlem clar i hi ha problemàtiques relacionades amb el fenomen de la immigració i nosaltres des de l'Ajuntament defensarem una immigració legal i ordenada i el que vingui aquí, que s'integri aquí, que respecti els nostres valors i els drets i obligacions de tots els ciutadans de Terrassa. Molt bé, doncs. Bé, doncs obrim ara un torn d'un minut d'intervenció. Farem una... Us demanem als candidats que feu una reflexió sobre els pactes postelectorals. Aquestes municipals dibuixen un escenari d'un ple possiblement fragmentat o amb formacions amb poca representació, segurament seran necessàries les aliances. Volem saber una miqueta quina és l'estratègia fixada per cada partit. Perdó, senyor Albert. Gràcies. Bé, nosaltres, com que ens centrem en les persones i no en els números, plantegem els pactes futurs d'una forma molt clara, pensant en les majories que puguin créixer a la ciutat. Igual que deia en un inici, que tenim la ciutat que hem decidit, també tenim els governants i hem tingut els governants que la ciutadania ha escollit. Dit això, evidentment, tot el respecte. Aquesta és una ciutat que porta 36 anys governada pel Partit Socialista, d'aquests 36, 19 o 20 els ha governat amb Iniciativa, Esquerra hi ha governat 8 anys, i aquesta és la realitat. Nosaltres oferim dues coses, i una l'oferim nosaltres i l'altra també l'oferim i la reclamem. Una és canvi. Nosaltres no fem política contra ningú, però creiem que ningú, per bo que sigui, pot estar 36 anys en una institució i governant-la. Nosaltres oferim canvis, la nostra primera prioritat, i segona, oferim responsabilitat. Si el canvi no es produeix i estem en un govern en minoria, que jo crec que pot ser probable, ja ho veurem això el 25 de maig, nosaltres oferirem tota la responsabilitat possible des de l'oposició. Senyor González. Yo antes que nada me gustaría señalar que el candidato del Partido Socialista de Cataluña, el señor Jordi Ballart, me da miedo, me dará miedo si llega la ocasión a negociar con él cualquier posibilidad de gobierno,
porque es que está de acuerdo en todo. A lo largo de todo este debate resulta que está de acuerdo con todas las propuestas de todo el mundo. Por lo tanto, no sé qué nos explicará a continuación, pero la verdad es que cuando uno está de acuerdo en todo es que no tiene proyecto político, ni capacidad de crítica, ni de autocrítica. Y por lo tanto, me da miedo en ese sentido, y sobre todo la posibilidad de revitalizar el tripartito, cosa que a mí personalmente me pone los pelos de punta. Y una segunda cuestión más propositiva en este sentido, ¿con quién y para qué? Es fundamental el para qué. En la medida que se cumpla nuestro programa electoral, pues nosotros estaremos encantados de dar apoyos puntuales a aquellas fuerzas que lo asuman. ¿Con quién? Pues con aquellos que, por un lado, tengan como prioridad las políticas sociales y, por otro lado, mantengan una lealtad constitucional. Es decir, yo no quiero que en Terrassa haya esteladas en las rotondas. Senyor González, s'acaba el seu tiempo. Sí. Senyor Ballar, no tenim por? Jo em sembla que qui no té projecte polític és vostè, senyor González. Em sembla que s'ha passat, no sé si el 70 o 80% del debat parlant de mi, parlant del meu partit i parlant molt poc de les seves propostes. En qualsevol cas, sí que és veritat, 36 anys, perquè la ciutadania ha donat la seva confiança, que la ciutadania s'ha expressat a les urnes i la ciutadania, al final, amb el seu vot, ha decidit quina és la millor oferta electoral, elecció, reelecció. Espero que també aquesta vegada sàpiguen valorar no només la feina que s'ha fet, sinó també les més de 500 propostes que fem. Respecte als pactes, jo sí que em mullaré, i em mullaré clarament. No pactaré amb el Partit Popular, perquè a nivell ideològic estem a anys llum, no pactaré tampoc amb Ciutadans. Ciutadans és un partit que un dia pensa una cosa, un altre dia en pensa una altra. Em van faltar el respecte el dia de les eleccions europees, quan vaig anar a votar i vaig anar a visitar un col·legi de les Arenes, per tant jo amb aquestes formes de fer política no m'identifico i per tant amb Ciutadans a Terrassa evidentment doncs jo no hi pactaré, amb la resta, amb qualsevol partit polític doncs, que pensi en la ciutat, que tingui una visió doncs, progressista i que doncs, confrontant els programes ens posem d'acord, cap problema en fer pactes. I és evident que al marge d'aquests governs estables, que seria desitjable que hi fossin de coalició, necessitarem molts consensos perquè tenim temes, i ho hem vist en aquest debat, molt importants pel futur de la ciutat, que requerirà de grans consensos. Senyor Samper, Convergència i Unió? Convergència i Unió pensa que la gent està cansada de les polítiques de confrontació i m'hauria agradat que hagués acabat combat, dic combat per el que ha passat al final, sense aquest episodi, doncs perquè jo penso que precisament estàvem donant una imatge d'això, doncs, de consens i de governabilitat. No? Jo penso que sí que és veritat que els 36 anys legítims de govern socialista, legítims perquè, com deia l'alcalde, doncs han estat escollits per la gent de Terrassa, doncs sí que probablement requereixen ja d'un canvi doncs per una qüestió d'higiene democràtica. Les costures de l'Ajuntament segurament necessiten de ser cosides d'una altra manera. No? Dit això, doncs, el que ha d'estar clar és que Terrassa ha de ser governada, perquè els terrassencs i les terrassenques necessiten prendre mesures, més en moments com els que tenim actualment de crisi, els que hem parlat de l'atur, del tema de la pobresa, tot això s'ha de remuntar, i remuntar vol implicarà que hi hagin consensos entre els que surtin. Per tant, Convergència el que farà és pactar amb aquelles forces, si evidentment no guanyem, que és complicat, guanyar majories, òbviament, que és bé impossible en aquesta ocasió, amb aquelles forces que permetin aquesta governabilitat en pro del benefici dels terrassencs i terrassenques. Senyor Turmo. Sí, nosaltres ens sorprèn ja des d'uns mesos fins aquí que ha hagut formacions polítiques, fins i tot ara el senyor Ballar amb la seva intervenció, encara no té el nostre programa electoral perquè l'estem acabant d'elaborar, que anuncien possibilitats de pacte sense conèixer programes electorals, que per nosaltres és el fonamental. I per tant, en aquest sentit, nosaltres a l'hora de valorar un possible pacte hi ha un element determinant, que és un canvi urgent, les polítiques municipals d'aquests 36 anys de governs socialistes, de governs d'esquerra, legítims, però que han generat tota una sèrie de tics, d'automatismes, de manca d'il·lusió en què cal doncs, reformular les polítiques i tenir una altra visió. I pensem que cal doncs, que per primera vegada doncs, l'opció liberal de polítiques liberals, que en aquests moments només representa el Partit Popular, doncs, pugui gestionar la ciutat. Però en quant a aquests aspectes que tindria en compte el programa fonamental, és el nostre compromís, és el nostre contracte amb la ciutadania, per tant, tot allò que no estigui en el nostre programa doncs, no formarà part de cap negociació, evidentment una negociació doncs, han d'haver-hi, doncs, on ha de cedir, s'han de buscar punts d'equilibri, però aquest serà l'eix principal per nosaltres. Terrassa com a prioritat, és a dir, no pactarem mai en cap partit que no tingui Terrassa com a prioritat i tingui l'estelada. Senyor Matilla. Gràcies. A veure, Terrassa en Comú és una candidatura que neix com una resposta natural a la situació actual d'emergència per un costat i per manca de projecte i de visió de futur que pateix també la ciutat de Terrassa. I per tant, és una candidatura que neix amb l'objectiu de guanyar com a objectiu de poder incidir i poder aportar el canvi, el veritable canvi que creiem que necessita la ciutat de Terrassa. I quan parlem de canvi, no estem parlant de recanvi de noms.
i de persones. Estem canviant d'un canvi en profunditat, sistèmic, i per tant, des d'aquesta visió de canvi profund, no de recanvi de persones perquè no canviï res, nosaltres no som sectaris i per tant estem disposats a parlar-ne amb qualsevol organització que ho vegi de la mateixa manera. També som conscients que hi ha partits, no cal dir noms, que entenem que ho tenen difícil, posar-se en aquesta situació, però diem, nosaltres una candidatura que neix per aportar el canvi que necessita la ciutat i per tant des d'aquesta perspectiva de canvi no hi haurà cap problema per parlar-ne amb qui estigui amb la mateixa visió. Bé, doncs hem arribat a la recta final del debat. Ara obrim ja una darrera ronda d'intervencions, un minut per cadun, per doncs, exposar les seves conclusions sobre el que ha estat el debat d'avui. Endavant, comença vostè, senyor González. Els ciutadans i ciutadanes de Terrassa demanen un canvi, però pensem que no demanen un canvi a qualsevol preu ni de qualsevol manera. Demanen un canvi de progrés, un canvi assenyat, un canvi per trencar amb 36 anys de governs del Partit Socialista. Uns governs que, des del nostre punt de vista, s'han mostrat opacs i allunyats de la ciutadania i que no han aprofitat els anys de bonança per situar Terrassa com una gran capital d'Espanya. En Ciutadans, tenemos un programa que representa un nuevo modelo para gestionar la ciudad, un nuevo modelo que realmente revitalice la industria, un nuevo modelo que revitalice el comercio. Creemos que hay espacio de crecimiento para las potencialidades de esta ciudad. Queremos poner de relieve cuáles son esas potencialidades, y estamos hablando del turismo, estamos hablando del comercio, de la cultura. En definitiva, un programa para poner a Terrassa donde se merece, porque pensamos que se ha perdido demasiados años en mala gestión y en despilfarros. S'ha acabat el seu temps, senyor González. Senyor Isaac Albert. Bé, gràcies. Les primeres eleccions del 2015, l'any en què el país votarà la independència, són les eleccions municipals del proper 24 de maig. Des d'Esquerra treballarem perquè la ciutat sigui un actor protagonista dels moments més importants i transcendents que viurà el país dels últims 300 anys. Volem cosir la ciutat al país, volem cosir el país a la ciutat. I a Terrassa nosaltres ho farem com ho hem fet avui i com ho hem fet sempre, parlant de la ciutat, de la seva gent, de les seves il·lusions i de les seves preocupacions. Parlarem d'esports, parlarem d'atur, parlarem d'educació, parlarem d'urbanisme, perquè quan parlem de tot això som conscients que estem parlant de nosaltres, que estem parlant dels nostres amics i dels nostres familiars i dels nostres veïns. I quan parlem dels nostres veïns estem parlant dels nostres barris. I quan parlem dels nostres barris estem parlant de la nostra ciutat. I quan parlem de la ciutat estem parlant del país. Avui, més que mai, Terrassa i Catalunya, dues cares d'una mateixa moneda. Molt bé, senyor Matilla. Molt bé, gràcies. Però des de Terrassa en Comú creiem que és que ha arribat l'hora del canvi a Terrassa, que cal passar pàgina a 35 anys d'un mateix govern, un govern caracteritzat per la improvisació, per decidir alcaldes des dels despatxos, per la manca de projecte i, per tant, un ajuntament que camina cada cop més a poc i cada cop més desorientat. I, per tant, cal passar pàgina i proposar un veritable projecte de canvi, un canvi que pugui estar liderat per persones que estiguin preparades, que siguin solvents, que vinguin de la societat activa, que vinguin del món acadèmic, que vinguin del món professional i, per tant, que vinguin lliures de compromisos per prendre les decisions i aportar el coratge que el canvi de la ciutat requereix. I, per una altra banda, un conjunt de persones que tinguin projecte, que siguin capaces de definir un projecte de futur que ens ajudi a tots a visualitzar un horitzó millor per la ciutat, que ens ajudi a tots a caminar junts i empènyer tots plegats en comú cap a un nou projecte de ciutat que ens permeti recuperar la il·lusió de viure a Terrassa. Gabriel Turbo. Em presento per segona vegada com a candidat a l'alcaldia de Terrassa pel Partit Popular. És per mi una alta exigència, una elevadíssima responsabilitat, però com a terrassenc també és un honor. Jo estic orgullós de Terrassa, estic orgullós de la meva ciutat. Per mi, i és una opinió subjectiva, Terrassa és la millor ciutat del món, però el que vull és que Terrassa sigui la millor ciutat del món objectivament. I perquè ho sigui objectivament necessitem un canvi urgent. Un canvi a més de 35 anys, de 36 anys de polítiques d'esquerres, de polítiques del Partit Socialista, que han aportat a Terrassa en una situació d'una certa immobilitat. Nosaltres entenem que hi ha tota una sèrie de tics, d'automatismes, de manca d'il·lusió que cal renovar i aportem aquest canvi des de l'opció liberal, l'opció liberal que és l'única que en aquests moments representa el Partit Popular a Terrassa. I per tant el que esperem en aquests propers 4 anys és un canvi urgent i necessari per la ciutat per poder afrontar els problemes de Terrassa, que són molts i que se'ls ha donat l'esquena, per poder afrontar els problemes reals de Terrassa d'una manera directa aportant solucions per Terrassa. Senyor Samper.
Doncs jo em presento per primera vegada, i per primera vegada perquè fins ara mai havia sigut polític, sóc allò que en diuen una persona que ve de la societat civil. I em presento bàsicament amb dos objectius. Hem detectat a Terrassa dos problemes fonamentals. Avui hem parlat d'un programa molt ampli del que pensàvem que era tota la conflictivitat de la ciutat de Terrassa, i jo penso que es pot reduir pràcticament en dues coses: l'atur i després la vivenda. Això seran els eixos nostres si som susceptibles de tenir la confiança dels terrassens i terrassenses. Atur i vivenda, vivenda i atur. Tot el que penja d'aquí no és que sigui important, és importantíssim, però això és, dintre de la nostra ordenació de preferències, el que serà el més important del nostre programa i de la nostra acció de govern i de govern. Senyor Ballart. Jo em presento per primera vegada com a candidat del PSC i, evidentment, vull seguir sent l'alcalde, i no l'alcalde del partit, no l'alcalde del PSC, sinó l'alcalde de tots els terrassencs i les terrassenques. Un alcalde que no tinguin cap dubte que sempre posarà els interessos de la ciutat per damunt dels interessos de partit, que fins i tot, si és necessari, un alcalde que es desmarcarà del seu partit en defensa de la ciutat. I demano als ciutadans i ciutadanes que el proper dia 24 pensin, sobretot en clau local, que mirin els programes, que pensin en les necessitats de la ciutat, que pensin en els projectes de futur, que pensin en els problemes del seu barri, del seu carrer, i que, per tant, s'expressin en clau local, que no es deixin portar per aquells que volen que aquestes eleccions siguin unes primàries, siguin una primera volta d'una altra cosa que vindrà més endavant i que ja se celebraran, en aquest cas, les eleccions a Catalunya. Ofereixo un ajuntament net, un ajuntament transparent, un ajuntament proper, un ajuntament amic dels ciutadans i ciutadanes, un ajuntament net de corrupció, sense corrupció, que siguin tolerants a la corrupció, i sobretot també ofereixo un ajuntament que treballi per una ciutat cohesionada, per una ciutat del benestar i que faci bandera de la igualtat i de la justícia social. Molt bé, doncs fins aquí el debat electoral dels candidats de Terrassa a les eleccions municipals. Volíem agrair a tots els candidats la seva participació, el to bo i sobretot la seva rigorositat respecte als temps. Només s'han portat molt bé, hem de dir-ho. Doncs moltíssimes gràcies. Ha estat un debat molt il·lustratiu que esperem que hagi servit perquè els terrassencs i les terrassenques disposin de més elements per decidir el sentit del seu vot. Gràcies a tots vostès per acceptar la nostra invitació i gràcies també a tots vostès per la seva atenció.